Continuem, seguim a la sintonia de Ràdio Clara, Lliure Directe, l'espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i així arriba l'espai de València Clara i Transparent, que cada setmana, cada dimecres, realitzen les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Bon dia a tots i a totes. Així estem de nou, un dimecres més. Bueno, treballant colze a colze amb les entitats cíviques i socials. Avui fem el programa Francesc Fenollosa-Aitén, que fa la píndola pel valencià, d'ACICOM i Tirant de Veu, David Vidal, en l'edició posterior, i així a l'estudi, Manolo Tocha, al control. Bon dia, Manolo. Bon dia. Juncal Concejo, bon dia. Bon dia. I jo mateix, José Ignacio Pastor, així al peu del canó. Això és València Clara i Transparent, un programa d'ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i Ràdio Clara, al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i d'aquelles persones que es preocupen i ocupen per millorar la societat. Bé, passem a dir-vos el sumari. Avui continuem amb la nova secció del programa que anomenem Ciutat Vella Viva, Ciutat Vella Pren la Paraula. Una secció que forma part d'un projecte de foment de la participació ciutadana i que compta, esperem, amb el finançament de l'Ajuntament de València, de la Regidoria de Participació Ciutadana i Acció Veïnal. Una de les accions del projecte és donar veu i visibilitat a les entitats radicades en el districte de Ciutat Vella. Dir-vos que el projecte té tres línies d'acció. La primera és identificar les entitats que viuen i que tenen la seu social a Ciutat Vella, encara que el seu àmbit d'actuació siga tot el país, Espanya, internacional, però estan en Ciutat Vella radicades. La segona activitat, que ja vos convoquem, serà per al dia 3 en el Centre de Cultura Contemporània d'Octubre, per la vesprada, i serà com posar en la Viquipèdia la teua entitat. Si ja la tens, actualitzar-la, i si no, obrir-la, perquè és una forma de visibilitzar en la globosfera la presència i l'actuació de la vostra entitat. Recordar-vos que uno no pot posar-se directament en la Wikipedia i, per tant, fent un treball de suport mutu. És a dir, que les distintes associacions acudirem, tindrem el delegat de Francesc Fort, que és el delegat del País Valencià de Wikipedia, i facilitarem a totes les persones que ho interessen un manual. Teniu la informació a disposició en la pròpia pàgina web d'ACICOM, i si no, mos escriviu. I la tercera activitat és la que estem fent ara. És a dir, entrevistem a les entitats cíviques de Ciutat Vella, i sent ara en antena, directament en la FM, 104.4, en directe. També les teniu en streaming con audiovisual en el streaming de Facebook de Lliure Directe, i posteriorment l'equip de València Clara i Transparent editem un vídeo, una peça de vídeo que facilitem a cada entitat perquè per xarxes socials, a banda del nostre canal, puguen presentar-se i guanyar visibilitat. Res més i anem allà. València Clara i Transparent. València Clara i Transparent. Clara i Transparent. Avui tenim en el xerrem aquestes entitats. Tenim primer Alba Montpó, que ja està amb nosaltres, de Perlorta. Hola, Alba. Hola, moltes gràcies. Bon dia. Bon dia. Tenim també, esperant i ja escoltant-nos dins de l'estudi, a Bernat Llopis i a Loli Borra, de Viniledu, que ara vos contarem i ho explicaran. Tenim també a Niceto Arias, que és, clar, qui és fundador del Centre d'Estudis i Comunicacions Alternatives, que és el que ha fet Ràdio Clara, és el que dona suport a Ràdio Clara, que el tenim també en l'estudi. I finalment tindrem a Isabel Cercenado i a Josep Martínez de Car Revolta. Res més i anem allà en un esquema de preguntes i què anem? Preguntes tu primer, Alba. Pregunta jo primer. Val, primer, qui sou? Què és Perlorta? Bueno, Perlorta som una entitat hereva de la primera iniciativa legislativa popular de protecció de l'horta, que sorgeix com una necessitat clara de defensa del territori i també de posada en valor de pues, els principis de hídrics, patrimonials, arquitectònics i productius de l'Horta de València. Val? Bueno, és una associació històrica que tracta de ser una catalitzadora de totes les lluites per defensa del territori, per defensa també de unes condicions mínimes bàsiques de drets per la gent que treballa i cuida la terra, que a la vegada ens alimenta, i també tractem de, a través de
a través de pues, la burocràcia, a través de protestes al carrer, a través de sensibilització, fer consciència a la ciutadania que és responsabilitat nostra i bueno, posar pues, les necessitats de les persones al centre. I, Alba, a veure, tu què fas? Què fas tu en Perlhorta? Eres militant, eres activista, eres membre de l'equip i per què te vas enrolar en aquest projecte, que és un projecte que ja porta anys? Jo recordo ja les 16.000 signatures arreplegades i que el Parlament Valencià, les Corts, no van fer ni punyetero cas. Conta'm tu, la teua, perquè lo personal és polític també. Lo personal és polític, exacte. Bueno, bé, jo vaig vindre així a València a estudiar quan tenia 18 anys i vaig començar a desenvolupar-me en col·lectius de defensa del territori, veïnals, com Cuidem Benim Aclet, el Centre Social Horta, i també vaig formar part del Fort de Barraca. Aleshores, allí vaig tenir el meu primer contacte amb Perlhorta i vaig començar a iniciar pues, relacions d'amistat i de militància participant en manifestacions, en xerrades, en debats. I bueno, actualment estic contractada, per fi Perlhorta ha anat creixent, no sols amb el número de socis, que actualment són 293 socis, sinó també el volum de feina i el que abasta. Aleshores han pogut contractar a dues persones, actualment estem Lorena Mulet i jo, i bueno, d'alguna manera, pues, gràcies a que han crescut, poden donar pues, un treball a persones, perquè al final recordem que la militància és molt bonica, és super enriquidora a nivell de coneixements i d'experiències, però tenim que menjar també. Aleshores, estic treballant, i bé, bueno, les tasques que desenvolupe són des de vindre així a xerrar amb vosaltres i explicar-vos que fem a Perlhorta, fins a fer tallers de sensibilització en col·les, en trobades amb altres entitats, fem xerrades de divulgació, de defensa del territori, d'incidència política, bueno, fem un fum de coses també, pues, bueno, la part més burocràtica, no? També de posar-nos en contacte amb advocades i advocats que puguen presentar recursos front a grans projectes, no? Infraestructures grans com podria ser l'ampliació del Port de València, bueno, com que el nostre marc d'incidència és prou gran i el que tractem és de defensar l'Horta i les persones que treballen en ella en els diferents àmbits, no? Que se poden, a veure. Molt bé, molt interessant. Quines són les principals preocupacions ara en aquest moment o que esteu fent com Perlhorta? Bueno, s'obri un meló. La veritat és que actualment tinguem una agenda prou complexa i gran, no? Com he dit, el que un dels principals objectius des de Perlhorta és tractar d'aturar la construcció de grans infraestructures que arrasen amb el territori, que arrasen amb la vida de les persones i el benestar de les mateixes, no? Aleshores, nosaltres tenim una lluita des de fa un fum d'anys, no? Com és tractar d'aturar l'ampliació del Port de València i des de presentar recursos administratius, o sigui, contenciosos administratius, fins a organitzar manifestacions en el carrer, intentem que siguin massives, no? Formen part d'altres plataformes com la Comissió Ciutat Port, també estem en altres plataformes, no? Com podria ser CHEAS, l'Economia Social i Solidària. Bueno, tractem de ser una catalitzadora de lluites, però a més fer xarxa amb totes les lluites que ja n'hi ha actives, no? Perquè al final hi ha moltes escletxes, no? Hi ha molts fronts oberts i el que tractem és això, de donar veu a les persones que poden estar patint alguna agressió en el seu territori o en les seues formes de viure, fer-los d'altaveu, defensar-les davant de les grans institucions o entitats privades que volen arrasar amb el que és seu, i a la vegada pues, fer difusió i sensibilització per a la ciutadania que potser no estiga del tot informada, perquè moltes vegades el que passa, no, és que ens quedem en el gueto, no? Totes les persones que estem ja enterades del que està succeint, no? Com podria ser l'emergència climàtica i la destrucció del territori, pues les que ja estem convençudes ho sabem, no? Però hi ha moltíssima part de la població que malauradament no té accés a aquesta informació o malauradament no és conscient en total. Aleshores, tractem de fer un discurs accessible a les persones perquè no se quede com en la gent que ja està convençuda, no? I bueno, pues no sols convencen, sinó convidar a que amb actes quotidians la gent puga d'alguna manera cuidar també el territori, cuidar el planeta i cuidar a les persones.
I què vies n'hi ha d'aquesta ciutadania que va prenent consciència, que és complicat, és costós, m'imagino que els mitjans de comunicació tampoc vos faciliten molt la comunicació, no? Però bueno, per això estem donant exemple de com pues, una ràdio lliure, una ràdio comunitària, en gent voluntària, pues, com donem veu, no? I per tant, vosaltres, què modalitats n'hi hauria per a poder col·laborar en Per l'Horta? Diverses, múltiples. O sigui, estem superobertes a que tot el món pugui participar, no? Des de vindre a les assemblees que fem tots els dimarts en Carrer Volta, que és la seu. Tots els dimarts, assemblea en Carrer Volta, a quina hora? A les 7 de la vesprada, que normalment, o sigui, la fem mixta, sempre estem allí treballant, però també per a la gent que hi ha fora, perquè dins de l'assemblea de Per l'Horta no som les socis, realment les que estem actives som unes poquetes, evident de fer moltes coses, aleshores esteu superconvidades a vindre a xerrar amb nosaltres. Aleshores són a les 7 de la vesprada en Carrer Volta, via streaming i via física també, no? I després pues, podeu participar des de, si sou il·lustradores o artistes, pues, podeu fer el que vosaltres sabeu fer i podem fer cartells, no? per a divulgació de les activitats que fem, des de xerrades, debats, manifestacions, fins i tot mercats que organitzem, perquè també formem part del Consell de l'Horta de València. Aleshores, bueno, seguim ahí també en la lluita de defensar els mercats, perquè creiem que són super necessaris i és una manera de que les persones que treballen la terra puguen tindre el seu treball així a un preu just, que és el que fixen elles mateixes, i bueno, que hi ha una venda directa també del producte de producte de proximitat i de màxima qualitat com és el que es produeix així en l'Horta de València. Aleshores, res, podeu participar també a través, si voleu podeu fer-se sòcies també a través de la pàgina Per l'Horta @perlhorta.info. Podeu posar-se en contacte amb nosaltres a través de Instagram, Facebook, Twitter, i això, estem obertes a tot tipus de col·laboració i, bueno, encantadíssimes de que vingueu i sigueu més. Molt bé, esperem que... Quants socis has dit? 300? 293. 293, bueno, esperem a veure si això serveix per a que la gent s'impliqui, perquè tenim una gent molt panxa contenta i tenim que activar la resiliència davant dels governs que de lo que mos està veient i lo que estem veient, no? A nivell mundial i a nivell local. Vull dir que... Quins estudis últims heu fet? Estudis? Val, mireu, unes companyes, bueno, Josep Gavaldà i Lorena Mulet, han fet un treball on tracten de posar, se diu posar en verd, ai, perdoneu, acabo de tindre un lapsus mental, pensar en verd, val? És com, de quina manera podem aprofitar el territori que tenim i... en clau en verd, transformar-lo. És a dir, aprofitar els espais que estan en desús o que volen construir per a mantenir la presència en verd, que d'alguna manera, tenint en compte la situació d'emergència climàtica, és totalment necessària per al nostre benestar. No? Deixar d'aturar les grans construccions i apostar per el verd per a, d'alguna manera, cuidar el territori. Molt bé. És a dir, i a més, tota aquesta informació està en la pàgina que l'has dit, però torna a dir-la. Per l'Horta, .info. www.perlhorta.info. I a més, tenim el nostre correu electrònic, que és perlhorta@perlhorta.info. Molt bé. En la peça que farem, tindreu també totes les formes de contacte. I, bueno, pues agrair-te moltíssim, Alba Montpó, que vingués en representació de Per l'Horta i una entitat que està radicada, pues bueno, a la seu de Carrer Volta, carrer Santa Teresa 12. 10, perdó, 10. I, bueno, pues que és un districte de Ciutat Vella i, per tant, barri de Belluters, nomenat oficialment barri del Pilar. Molt bé. Pues moltes gràcies per vindre i bueno, ànim, i seguirem treballant i animant a la gent a que tiri una maneta, perquè l'Horta és, mos ve, el futur i el present de tots i totes. Moltíssimes gràcies a vosaltres, gràcies per escoltar-nos i seguirem treballant juntes. Molt bé. Adéu. València, clara i transparent. Anem a l'agenda SICOM. El primer esdeveniment, el dimecres 25 d'octubre, aquesta vesprada, de 7 a 8 i mitja, la trobada Dret d'accés, Dret a saber, el dret constitucional d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació. Bé, este és un dels exemples que vos animem esta vesprà. Per una banda, a les 6
tenim una visita guiada a l'exposició Les victòries cal saber veure-les. És una exposició meravellosa que parla dels moviments socials, com han transformat la societat. I, a més, el dia 5 finalitza, és la Fundació Horta Sud. Per altra banda, tenim també una jornada molt important del dret d'accés a la informació que, bueno, pues que ajudarà molt el tindre presència en un dret constitucional que des de molts anys ja, és a dir, complirà 45 anys la Constitució, és un dret constitucional que no se practica habitualment en els mitjans de comunicació, que és d'obligat compliment en els públics, també seria desitjable en els altres. I res, seguim l'agenda. El dijous 26 d'octubre a les 12 tenim la huelga estudiantil Solidaridad con el Pueblo Palestino, alto al genocidio en Gaza. També dir-vos que hemos aplegat la convocatòria per al dijous 26 d'octubre a les 6:30, una visita guiada per a conèixer les fosses del franquisme en el Museu de Prehistòria. Lloc, Centre de Cultura La Beneficència, carrer Corona 36. Fins així l'agenda SICOM i continuem amb Bilinedu. Bon dia, Bernat, i bon dia, Loli. Què tal? Bueno, Bernat Llopis és el president de l'associació Bilinedu, que se diu Tecnologia Inclusiva, com un segon nom, i Loli Borra és la tresorera, i per tant, conteu-nos què és això de Bilinedu, perquè a més pareix que siga en anglès, jo dic, bueno, estos són en anglès perquè és bai, conteu-nos què és això. Comença jo, no? Mateixa. Bueno, té truc, no? El nom. Al principi buscaves algo per poder registrar en la web, començarem per ahí, per un nom que no estigués agafat, i trobarem que estava tot pillat, i pues mira, Bernat i Loli, Iniciatives Educatives, i clar, l'acrònim era Bilinedu, i no, ni d'anglès ni de res, no? Tot molt casola. Tot molt casola. Sou el motor realment d'aquesta associació. Sí, varen començar en plan domèstic, aquell que diu en el minxaor de casa, i fins així de falla més de 12 anys. Exacte. Molt bé. Estau en Ciutat Vella, radicats també, en el barri del Carme, no? Sí, correcte. I, bueno, pues conteu-nos, perquè és bestial lo que feu, la quantitat d'activitats que feu com xavals, com gent major, en fi, conteu-nos això de la escletxa o la bretxa digital, com lluiteu contra això i què feu? Bueno, se fa lo que se pot. En principi la gent té algun dubte en tecnologia i nos pregunten. I entonces, clar, intentem ajudar-los en lo que se pot. Tenim diverses... Què tipus de preguntes fan? Pues n'hi ha de tot. Entonces, inclús com utilitzar per demanar cita pels metges, com per renovar-se el DNI, com contactar inclús a vegades en la família. Que m'envien fotos i no sé com fer-lo. Sobretot en la part de més majors, encara que també n'hi ha algun jove que també a vegades, sí, per circumstàncies també costa més. I sobretot això, més gent que major que li regalen la família el telèfon per contactar, però després volen fer coses i no saben. Però és que mira, me'l dona i tinc un dubte, m'ho fan i me'l dona, però jo vull aprendre. Entonces, clar, a vegades la família no tenim prou paciència per dir-li, mira, això no se fa així, i entonces intentem ajudar-los en aquest aspecte. I també tenim l'aspecte del club de programació dels Xavalers, que està més orientat a gent que no té recursos, encara que està obert a tots. Això voleu un club de programació, sí, per a xavals? Crec que feu alguna cosa en Arduino i feu alguna cosa de robòtica. A veure, conteu-nos. Sí, pues, tot comença perquè, clar, teníem nanos menuts. Nosaltres podíem portar-lo a alguna acadèmia, perdó, per les acadèmies, però els amics dels nostres fills pues, no podien anar. I dic, pues, xico, anem a fer alguna cosa perquè vinguin i tots pogués jugar. Pues, compres un robot, comences en el minxaor de casa i comencen a demanar-te vindre més gent. I això és com arrencarem a muntar un club. Seguim un model que està en tot el món, el Club Coder Dojo, que és com es diu. El club com? Coder Dojo. Va. És el de coder de programació i els dojos com la part més d'arts marcials i això. I és per a que els menuts entre 7 i 17 anys aproximadament pues aprenguin a programar electrònica, robòtica, el que dona de si. Entonces, el que sí que hem fet, que és el que comentava Loli, que tenim una
prioritat, diguem, en les places que podem atendre. Per a barris, per exemple, doncs tenim molta gent de la Font de Sant Lluís, dels menjadors socials, de Càritas, tenim gent de centres de dia com Talella, Set Vies, l'Arca de Natzaret, tots, diguem, tenim places, diguem, reservades per a ells, i la resta fins a cobrir, doncs, bueno, i ahí estem tots els divendres per la vespre, de 6 a 7 i mitja, totes de baix, per la gent que... A veure, que esteu els divendres... Divendres, de 6 a 7 i mitja, estem en una aula de la Politécnica, de l'Escola Superior de Disseny. En l'Escola Superior de Disseny, perquè clar, la Politécnica és molt gran. És molt gran, entonces en l'edifici 7B, en l'Escola Superior de Disseny, ens faciliten tot, o sigui, estem molt agraïts del conveni que van signar en ells, i la veritat és que la facultat va dir des del primer dia que li proposarem el tema de fer ahí les sessions, dir, això, la universitat és algo social, i me pareix estupendo, i ahí teniu, pues, quasi que és la millor aula, diria jo, i tot el que demanem en seguida, fer una jornada, fer les sessions setmanals i tot obert pels crios en els millors ordenadors que n'hi ha a la universitat, o sigui que... I com arribeu a la gent? Com us publiciteu, per exemple? Com, xarxes socials, bàsicament, algun cartell en el fort del barri, que cada vegada estan tancant i és més difícil, la perruqueria, el tal, fem alguns tallerets, bueno, fa a principi, abans de l'estiu, un taller a la perruqueria de través de la llotja, no? Per exemple, o sea, fas un talleret un dissabte per als crios de la zona i coses d'aixes per donar-te a conèixer. És curiós, però n'hi ha gent que encara no mos coneix, així a València, i mos contacten a nivell nacional de Salamanca, l'últim, de la Corunya, de tal... O sigui, tenim un sponsor, un patrocinador que mos regala de quant en quant material pels nanos, que és de la Corunya. Per exemple, de València no en tenim res. I estem donant, per exemple, Lori està donant els dissabtes un taller a una nena de Bali, Indonesia, però, sí. Però ella està en Bali, ella està en Bali, i tu ho fas des d'ací. Contacta la mare en nosaltres, que per favor, que per ahí no trobava ningú, que a veure si podien. Diu, bueno, jo d'idiomes no sé molt. Diu, no, ella sap tres idiomes, no n'hi ha problema. Diu, pues vale, diu, si jo puc en el meu idioma no tinc problema. I ahí està, se contactem en ella els dissabtes i la xiqueta és un crac. Està aprenent Arduino i té 7 anys. Molt bé, o sea, que són coses d'aixes que dius, per a on t'ha plegat això? Pues les xarxes estan ahí, és una realitat. I comenta algo, perquè nosaltres com a Sicom sí que volem fer uns talls d'Arduino, sí. De fet, estem col·laborant amb Edu i a Sicom. Què és això de l'Arduino? Conta algo. Pues mira, Arduino, com altres eines que tenim a l'abast, són plaquetes electròniques en el que pots programar per a que facin el que vulguis. Software lliure. Exacte, és un software lliure o gratuït, a millores propietari i tal, però bueno, sí. No costa res. Les plaques són econòmiques, les plaquetes són molt econòmiques, i si són encara versions que ja estan clonades, que se pot fer i no és ninguna il·legalitat, també, no? Entonces, pots fer-te donar resposta en hardware lliure i coses d'aixes a problemes socials. Estan sentint la companya abans de Per l'Horta, i dius, ara, potser un dels projectes que fan els nostres nanos és com controlar un hivernacle, per exemple, o com controlar el sistema de rec d'un hortet domèstic, no? Pues, per això serveix Arduino o Microbit o més trastes que ensenyem més crios a programar. Quants anys porteu com a associació? 12. 12 anys? Sí. 12 és començant. Exacte. Legalitzats com a associació, perquè fent tallers per a majors ja portàvem més temps. Molt bé. I què noteu? Teniu contacte o el seguiment d'alguna persona, algun nano, alguna nana o alguna persona major que a lo llarg d'estos anys ha anat evolucionant? Perquè, clar, un xaval o una xavala que sàpiga fer coses con Arduino, m'imagine que quan passa a tindre 20 anys o 20 i pico anys o ha estudiat tecnologia o s'ha aficionat, això és un rendiment important. Teniu alguna anècdota aixina? Tenim de tot, no? Perquè dius, la major part de l'equip de voluntariat que tenim, perquè no tenim empleats, no tenim encara aquest volum com per tindre algun empleat, són tot voluntaris, i la major part dels menuts que començaren nosaltres fa això en el sofà de casa,
que tiren en falta el sofà, ara estan de mentors, de voluntaris en els nostres menuts. És dir, i s'ha corretja de transmissió ha seguit, ells mateixos han anat quirdant a uns altres, i el mateix tenim ara una mentora que s'incorpora la setmana passada, que ve des de Castelló, o tenim un altre xaval que ve quan pot, doncs una vegada al mes, una vegada quan tal, des d'Albacete. Aposta a ajudar els nanos. Entonces, i està obert a tot el món, i damunt els estudiants de, del Politécnic tenen crèdits si fan ixa extracurricular, no? O sea que... Bueno, això és molt, això anava a preguntar-vos, és a dir, què demanaríeu a les administracions, tant autonòmica com municipal, com al món de la universitat? És a dir, que esteu aconseguint un microcredencial, m'imagino que seran, o sí, crèdits. Sí, un parell de crèdits, sí. Exacte. I què demanaríeu per a un major recolzament? Perquè, clar, esto va tan ràpid que està deixant darrere a molta gent, i jo crec que vosaltres esteu aconseguint que en la possibilitats que teniu de modestia i de més, però esteu conscient que n'hi ha molta gent que no s'ha quedat darrere. Què penseu que caldria fer en la vostra experiència? Pues, pensant en meualta que hem comentat alguna vegada, Loli i jo, n'hi ha una cosa que és fonamental, encara que podem ajudar algunes persones majors, en lo del DNI que comentava, o reserva cita pel metge, a nivell local, un lloc, varios llocs per barris, per districtes, com fora, on la gent major puga anar, que li ajuden a presentar una sol·licitud, una instància, a demanar lo que siga, que aplega la temporada de beques per a estudiants i això, i n'hi ha famílies que ni tenen ordenador, ni tenen el recurs informàtic per saber per a on tirar. Pues que n'hi haguera puestos atesos per entitats que n'hi ha ahí. Sabeu que això, la llei, diu que això té que estar. O sea, la llei diu que per les entitats no, el qual és un problema perquè moltes entitats són xicotetes i no poden fer-lo per seu electrònic i tal, però per la ciutadania té que haver en els registres el personal assessor o l'oficina facilitadora. Així no mos trobem que moltes de les ajudes per a la gent que té més necessitat no justament pleguen. No apleguen ni no saben ni sol·licitar-les, perquè o no aplega l'informació o no poden demanar-lo. Això és. A vegades inclús la lògica de demanar-lo és una lògica administrativa i no humana, no? No és pràctic. Per a moltíssima gent no és pràctic. Molt bé. Bueno, com podem veure, digueu, la web i les xarxes socials, com contactar amb vosaltres i saber tot aquest mogolló de coses que feu? Pues bilinedu, NY la primera .org, i ahí en la web està tota la informació, i hi ha formularis de contacte, perquè vamos, no fa falta ni siquiera el info o el contacto con Wigues @bilinedu.es, però bilinedu.org, i ahí tens tota l'estructura, tots els vídeos, tots els anuncis de lo que estem en marxa ara, com el concurs de mascota robòtica que tenim ja, és el desè aniversari d'este certamen a nivell nacional. Què és això, de la mascota robòtica? Pues, convidem a qualsevol persona a presentar una proposta d'una mascota, entre cometes, robòtica. És a dir, tu dissenya algo, un robotet, a nivell de disseny, no fa falta ni que estiga bonic ni res, però que estiga pensat per ajudar als demés, o que complisca els ODS, o que ajudi als iaios, o que ajudi a tal. Que xulo. Entonces, un concurs de disseny en 2D i 3D, i això pues, ho tenim ara en marxa, i donarem més premis en novembre en la EXIT. Estem organitzant les jornades nacionals de robòtica educativa, que van a ser en València el 24 i 25 de novembre, també. Ah, pues això donarem notícia quan s'acosti. O sea, estem ja en fase de qualsevol mestre, professor, professora, qualsevol docents, estudiants que estiguin fent alguna cosa en el tema de robòtica, intel·ligència artificial, i vulguin contar-lo, van a tindre ahí una jornada de compartir, d'experiència, de donar altaveu a que estigui en marxa. O sea, i entre altres coses, pues ahí estem lo més proper. Molt bé. Bueno, pues encantats de tindremos entre nosaltres, de donar difusió a este lluita contra l'escletxa digital. Ja vos coneixíem, i bueno, pues la veritat és que el contacte amb vosaltres sempre ha sigut molt, molt suggerent, i bueno, la jornada esta que vam fer un dissabte pel matí, sí, el centre d'octubre, i ara, bueno, pues esperem també, tenim un projecte de jornades sobre videojocs que bueno, pues que anirem parlant. Moltes gràcies per vindre, i bueno, pues posarem la informació i vos donarem la peça. A vosaltres per donar l'oportunitat. Gràcies. Gràcies. València, clara i transparent. Seguim
tenim en l'agenda SICOM el dijous 26 d'octubre a les 10:30 la ronda de premsa en defensa de les reversions Defensem la Sanitat Pública a la sede de Facua al carrer Albacete 35 de València. També tenim el dia 27 d'octubre a les 7 de la vesprà Decàleg irreverent per a la defensa del català. Debat al voltant del llibre de Gerard Forés i Ricard Julià. En lloc, el local, la Societat Coral El Micalet, de València. El dissabte 28 d'octubre a les 6, el debat Què està pasando en el mundo? Un debate sobre energia i clima, con la participació de Fernando Valleidares, Juan Bordera i Irene Calve, a la sala refectorio del Centre de Carmen Cultural Contemporània. I, com no, recordar-vos que el dia 29 d'octubre, el 64, a Plec del Puig, ja són 64 anys, de 64 anys, de la muntanyeta de la Patà, que darrer diumenge d'octubre. Fins així, l'agenda SICOM, i continuem amb Aniceto Arias, fundador del Centre d'Estudis i Comunicacions Alternatives Radio Clar. Bon dia, Aniceto. Bon dia. Aniceto Arias és un vell rocker, podríem dir, fundador de gràcies al Centre d'Estudis i Comunicacions Alternatives és possible Radio Clara, és l'associació que està darrere, i bueno, pues un plaer estar en ta casa i a més entrevistar-te. Bueno, això és una situació realment anòmala. Bueno, no, tampoc és la única, o sea, no, hay una corrección, yo no soy fundador del CECA, Bueno. No, que sí que CECA. Eres mechover. No, lo que pasa es que yo no había incorporado a ese colectivo, y cuando yo me incorporé, el CECA ya estaba constituida. Estamos hablando de principios de los años 80. Ha plogut un poquet, yo, ¿no? Sí, bastante. 40 años. Sí. Yo me apunté al relevo. Al relevo de la gente que había constituido CECA. Molt bé. I, bueno, què és això del centre d'estudis i en aquests moments, a banda, que podem parlar del passat també, però en aquests moments, Radio Clara, quin paper juga en l'espai, l'ecosistema comunicatiu valencià o mundial? Bueno, nosotros creemos que un paper imprescindible, y que si no existiera Radio Clara habría que crearla. Sería, es una necesidad, porque Radio Clara acoge... iba a decir, acoge a cualquiera que se acerque, a cualquiera que tenga algo que decir, a cualquiera que tenga alguna inquietud, a cualquiera que tenga algo que denunciar. Y eso en una ciudad como Valencia y en cualquier ciudad es una herramienta imprescindible para la ciudadanía, ¿no? De fet, avui tenim esta jornada del dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació, i òbviament estem donant exemple, sí. Cadascú aportant la visió i la visibilitat de les entitats que donen la veu i enriquixen una dieta mediàtica normalment tòxica, sí. Plena de greix, que no dona altres elements proteínics com està donant Radio Clara des de tant de temps, no? Hay otras experiencias de comunicación alternativa también muy útiles, ¿no? Hay radios libres, hay también prensa alternativa. En Radio Clara quizás lo fundamental es que ha pervivido a lo largo de 41 años. Y además emeten legalmente, emeten en lesiones hercianes en el 104.4. Sí, bueno, mira, ahí hacemos una liaison entre Radio Clara y CECA, porque la legalización de Radio Clara la promovió CECA. ¿Qué es CECA? Bueno, CECA pretendía ser, es una asociación cultural que en su momento, cuando se constituyó a principios de los 80, pretendía promover la incorporación o la difusión de la prensa y incluso la creación de prensa alternativa en Valencia. Se crearon algunas experiencias, como es el caso de la revista Mala Hierba, que estuvo años editándose. Y bueno, luego poquito a poco, pues digamos que el contenido de CECA fue decayendo, y pero sin embargo, desde ahí se promovió la constitución de la legalización de Radio Clara.
Molt bé. Sí. I en aquests moments, CECA, penseu algun desenvolupament, a banda de que ja és molt mantindre i perviure Ràdio Clara, que a més en les complicacions, que també ara te farem perquè facis una crida a la subscripció i a l'ajuda econòmica, perquè són temps durs per això, però vull dir, sí que és de veres que al País Valencià i a Espanya en general, el sistema comunicatiu públic, privat i el cooperatiu, llibre i tal, això no existeix. Aquesta pota en Europa està molt, molt desenvolupada i així és molt poquet el que existeix. Muy poquito, muy poquito y lo poquito que hay muy poco reconocido. Hay cosas muy importantes, pero aquí se lleva una batalla. En el caso concreto de las radios libres y comunitarias, es una batalla que dura ya un montón de años, prácticamente desde los 80, pidiendo y sin conseguir lo que Radio Clara sí consiguió, que es una autorización para emitir y permitir que esos medios, en fin, las energías que dedican a muchas veces a protegerse de las denuncias, a protegerse de la posibilidad de que cualquier emisora comercial se coloque encima de ti, pues que esas energías se dediquen a emitir, que es un poco lo que nosotros reivindicamos de Radio Clara. ¿Sí? Teóricamente, la nueva ley de comunicación, ley general de comunicación audiovisual, es comienza a reconocer muy tímidamente esa situación. Así tenemos en el estudio ahora Enric Rey, que porta también la finestra del rey en Faura y toda la comarca, que también, bueno, ahí emite a través de internet, que ha cambiado mucho. Però, clar, estableix unes condicions a nova llei que així el Consell de l'Audiovisual de la Comunitat Valenciana ha de reprendre, però, clar, són leonines, perquè, de fet, a Ràdio Malva li demanen aspectes de documentació que, clar, si no t'han donat la legalització, no pots presentar. I a més d'això, jo crec que nosaltres pensem que és una riquea, com enriquís la dieta mediàtica l'existència d'aquests altres, que no n'hi ha un interès comercial, que no n'hi ha publicitat que siga la que marca la línia editorial, sinó que bueno, pues esteu donant veu. Sí, sí. Bueno, es cierto, las condiciones son leoninas, es decir, cualquier colectivo que quiera acceder a una licencia de emisión lo tiene muy complicado, porque entre otras cosas, pues hacen falta proyectos, hacen falta intervenciones de ingenieros, eso cuesta dinero, si no hay dinero, se hace imposible, y esto es verdad que la gente de Radio Malva lo ha vivido en sus carnes, vamos, sí. Què diries, de què estàs més content de la programació que esteu fent? Què és el que podries destacar com més content? Perquè, o què modalitat? Perquè n'hi ha molts tipus de programa. N'hi ha programa contenidor o magazín, n'hi ha programes que cada entitat fa el seu programa i feu redifusió de programes de la resta de l'Estat. Jo crec que hay que destacar sempre les mañanas. Porque en Radio Clara, esto a lo mejor la gente no lo sabe, pero en Radio Clara, bueno, ya lleva muchos años Manolo aquí, pero antes de Manolo había otras personas que hacían las mañanas, pero emitir un programa diario ha sido el sueño de quienes trabajamos, quienes gestionamos Radio Clara. Ya nos gustaría hacer lo mismo por las tardes, por ejemplo, pero es imposible. Se ha intentado y no se ha conseguido. Pero yo sí me tengo que... Bueno, estudiante de periodisme que esteu escoltant, de comunicació audiovisual que esteu escoltant, vinga, animeu-se. Bueno, Manolo no li estem donant la veu, que és el que fa tots els dies, però clar, perquè li donem la veu, però no hi seria en el vídeo, ¿no? Yo creo que las experiencias de comunicación alternativa radiofónicas... claro, tienen carencias que no son fáciles de subsanar, y una de ellas es mantener programaciones o espacios diarios relacionados con la información, con el día a día. Y nosotros lo conseguimos ya desde hace bastantes años. Antes, cuando éramos más jóvenes, lo hacíamos por el morrito, e incluso compaginándolo con nuestro trabajo. Claro. Con nuestro trabajo. Bueno, por suerte los acontecimientos y la forma de gestionar la radio han permitido tener los recursos suficientes para mantener un programa como este, como el Lliure Directe, que si ya que me has preguntado cuál es mi programa favorito, pues es este, porque además
personalmente también me he implicado mucho en que se hiciera. Y que antes de todos estos jovenzuelos que se incorporaron, Manolo Gallego y yo ya hacíamos las mañanas, ya te digo, compaginándolo con nuestros trabajos de enfermeros. Ah, vaya, sí, vaya. Sí, sin volve. Sin cortes ni empalmes. Sin cortes ni empalmes, decía. Molt sí, bé. Sin cortes ni empalmes, sí, és verdad. Molt sí, bé. Sí. Bueno, pues apleguem al final del temps que podem tindre assignat, però jo crec que hem de tornar a xerrar, Niceto. Cuando queráis. Perquè això inclús, bueno, feia referència a Enric Rey, que està sent vosaltres, perquè ja són varis, o per exemple Juanjo Carbonell, de la Ràdio Televisió del Poble, també, ajá, que faria falta, dir, cada un ja té prou en aguantar el seu pal, no? Però com treballar més coordinadament i demanar inclús un espai, perquè de fet Enric mos deia l'altre dia, ell se va aficionar a la ràdio per un taller de ràdio que fem de ràdio associativa, que a més acabàvem venint així a Ràdio Clara, o sigui, sí, que ell, sí, sí. I això el verí li va picar, con lo qual jo crec que és una línia molt interessant. Inclús nosaltres en seu moment vam posar Ràdio Escola con Escola Valenciana en marxa, i que la gent jove puga aprendre i perdre la por a dir lo que pensa, no? Permíteme sí. 30 segundos, porque antes me has preguntado ¿cuál es tu programa favorito? Sí, ¿no? Bueno, has dit Lliure Directe, sí, ¿no? Sí, Lliure Directe lo tengo clarísimo, pero hay un programa del que yo guardo especial recuerdo, porque además fui yo quien lo promovió y quien lo consiguió durante 3 años, que es un espacio que se hacía los miércoles que se llamaba claramente con personas diagnosticadas de enfermedad mental, en pacientes del centro de recuperación de museo. Y guardo un recuerdo muy especial de incluso algún contacto con algunos de los pacientes, sí. Molt bé. Pues, una experiència molt bonita a nivell personal. A veure si podem recuperar algun projecte d'aquest tipus, perquè l'altre dia mateix con Codifiba van plantejar, que és con discapacitat física, plantejar un programa semanal i demés. Complicado està, perquè el claramente cesó perquè la nova psiquiatra del centro de museo dijo que no le gustaba que sus tutelados, sus pacientes vinieran a Radio Clara. A contar lo que querían. A contar lo que querían contar. Que podían contar cosas que no quería ya que contar. Y entonces se plantó un día aquí, poco menos que insultando, y ahí se acabó la colaboración. Bueno acabem. ¿Com contactar en Radio Clara de la web? Bueno, eso Manolo lo sabe mejor que yo. Ahí me pilla. Manolo, mete la coletilla, Manolo. No, la web es fácil, radioclara.org, y a partir de ahí accesa a tot, a la emissió online, als podcasts dels programes, a les xarxes socials i a partir d'ahí també a les vies per a recolzar econòmicament Radio Clara, que preguntaves abans. Ahí, que me decías que me ibas a preguntar por eso. Claro, sí, claro, sí, aprofita. Aprovecho. Porque, aprofita el teu canal. Porque la única garantía que hay de que un medio de comunicación como este mantenga su autonomía y su independencia es no dependiendo económicamente de nadie. Y esto lo estamos consiguiendo y eso ha permitido que Radio Clara se mantenga en antena más de 40 años, ¿vale? Y, por tanto, tengo que aprovechar la ocasión para pedirle a la audiencia de Radio Clara que se implique, que hay muchas formas de colaborar económicamente con la radio, haciéndose suscriptores de la propia radio, haciendo transferencias programadas, puntuales, esporádicas, en fin. Y otras formas que hay ahí, como el teaming, y no sé, Manolo, tú te lo sabes ya de memoria. En la web está. Y en la página web de la radio está explicado. Que no vos doné por entrar en la web, porque exacto, allí tenía un mol explicado todo y tenía un mol de aportación. Y agradeciendo siempre a las personas, a la audiencia que ya colabora con la radio, pues agradecerle su generosidad y su solidaridad. Pues moltes gràcies, Aniceto. I, gràcies a vosaltres. I, bueno, gràcies per este espai de llibertat que se construís dia a dia. Muy bien, gràcies a vosaltres. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. I transparent. I transparent. Continuem amb l'agenda SICOM el diumenge 29 d'octubre a les 10 del matí. Apple Sobiranista, on veus plurals del valencianisme, un projecte pel País Valencià que realitzarà el Puig. Dir-vos també que del 2 al 5 de novembre tenim el Festival de Cultural Internacional Butoni, fest, concerts, cinema, actuacions i moltes més activitats que en el Centre del Carme de Cultura Contemporània, que ara
Juncal mos donarà àmplia informació. Val, el divendres 3 de novembre a les 7 de la vesprada la presentació Desviades, normalitat gay i anticapitalisme queer per Peter Drickers al lloc de la repartidora al carrer del reverent Rafael Tramolleres 8 en València. I el divendres 3 de novembre de 10 a 2 i de 16 a 18 hores jornades europees sobre assistència personal al Saló d'Actes de la Fundació Bancaja, València. Fins així, l'agenda SICOM. Continuem amb Utoni Fest. Bé, avui tenim una curiositat a la Juncal, que és col·laboradora del programa. Avui va ser entrevistada perquè ella també està en un projecte molt xulo, que és el Butoni Fest. I, bueno, pues, Juncal, com a persona activa en molts fronts, conta'mos, què és això del Butoni Fest? Bé, el Butoni Fest va néixer a partir de l'associació cultural Butoni Films, en Manises, també perquè un grup de gent jove, amb molta il·lusió sobretot, va crear Butoni Films a partir d'un curtometratge sobre mitologia valenciana, que ara el té a punt. Ah, molt bé. Els no els crèdits, com s'anomenen els... Ui. Els drets. Els drets, gràcies. Els drets. Com seria l'audiovisual? Mitologia valenciana Butoni... Ah, no recordo. No recordo perquè en el principi de l'associació jo no estava, jo vaig arribar un any després, fa 2 anys, que va tindre lloc la segona edició del Butoni Fest. Molt bé. Que el Butoni Fest és un festival cultural, però també un festival que té cinema, que té concerts, activitats culturals, exposicions d'art, per exemple... i moltes coses. I té que veure algo, per exemple, avui la píndola del valencià parlem de espanta la por, i espanta la por perquè tenim tota una sèrie de mitologia, de personatges històrics en el imaginari col·lectiu valencià, que a vegades el Halloween este mos se l'aplasta, no? El Butoni té algo que veure en això? Sí, la nostra imatge corporativa, per així dir-ho, és el Butoni. Per això, perquè l'equip va néixer de ese curtometratge de mitologia valenciana i van tindre la idea de triar la imatge del Butoni, del dimoni, per a qui no conega que és el Butoni, és una, és com el coco, en molt bé, el coco, o l'ombre del saco, també. I van triar aquesta imatge per a representar el que és la identitat valenciana també. Perquè nosaltres estem molt conscienciats amb el valencià, amb tot el que és la imatge de València. Bueno, i contamos perquè teniu la seu oficial en el carrer Quevedo, és a dir, barri del Pilar, Belluters, és el que apareix en algun lloc, no sé si és perquè és el Movim o perquè és va això. L'any passat l'edició sí. Va ser en el Movim, però aquest any ja no és ja en no el Movim, la nostra sede i organitzador és el CCCC. El Centre del Carme de Cultura Contemporània. Sí, les 4 S. Del 2 al 5 de novembre. Contamos sí. Què està previst fer en aquest festival. Pues tenim una àmplia programació. El dia 2 és la inauguració i tenim la projecció d'una pel·lícula que s'anomena... No te preocupes. Sol del Sur, perquè vinen també, fem un col·loqui, un concert. Es tracta d'un músic que fa el seu viatge, etc. No dic més. Molt bé. I tenim també a la directora, al productor i al cantant. I després de la pel·lícula de la projecció tenim el que seria... el petit col·loqui amb ells. Clar, Butoni clarament està contribuint a Ciutat Vella Viva, perquè esteu plantejant en el centre de València una sèrie d'activitats molt interessants. Conta'mos la web, com se pot controlar la informació del programa i tot? Com és la web? La web és www.butonifest.com i també ho podeu contactar amb el correu de festival@butonifest.com puntest o pràcticament a l'Instagram, que el porte jo, és @butoni_fest. Molt bé. I també teniu un link que, bueno, que facilita tot per apuntar-se, per presentar-les. Sí, també. Ara ja estarà tancat, m'imagine, l'inscripció d'audiovisuals, no? Sí. Ja està tancada, a dia d'avui tenim 64 projeccions i varen rebre unes 500 projeccions que els nostres companys de Butoni Films es van veure i van classificar i van posar les notes i tot.
i el que tenim ara seran 64 projeccions dividides en seccions d'oficial, també seccions d'estudiants, videoclips, B-cinema, que la B-cinema és una secció competitiva, també, que tenim una col·laboració amb ells, que no sé si sabeu què és B-cinema. No, a veure. Val. B-cinema és també com una associació que el que fa és reivindicar el cine en València. I totes les projeccions s'han gravat o el 50% de la seva gent és de València. Molt bé, molt, molt interessant. I tot això on se podrà veure? En la pàgina web tenim ja, estem pujant la programació, està tota la informació, també del festival, del jurat que tenim, que contem amb Pau Vergara, Josué Vergara també, Anna Enguix i Maite Castillo, que molt són bé. Gent de cultura, de tant de cinema com compositors de música, etc., de comunicació audiovisual. I on se projectaran? Al Centre Cultural, Centre del Carmen Cultural Contemporània. I totes les eses, quantes has dit? 70? 64. 64 audiovisuals. Sense comptar el projecte de la projecció de la pel·lícula. Molt bé. Sol o sigui que són curtmetratges, major part o com? Sí, com són tot curtmetratges de animació, aventura, oficial, de tota varietat de temàtica. Tenim molta varietat temàtica i videoclips. Molt bé. Bueno, pues enhorabona que siga tot un èxit en tu doble condició com a equip del Butoni Fest i, bueno, pues anirem a Borel entre tot el món, perquè ja està ahí. Vull dir que després del dia 1, el dia de Tots Sants, es comença el Butoni, de veres el Butoni Fest. Molt bé. Bueno, dir una coseta més. Clar, clar. Que aquest cap de setmana tenim el Butoni Fest Express, que és un fast film i que... Què és un fast film? Perquè molta gent no sap el que és un fast film. Val, un fast film és fer una gravació de 5 minuts d'un curtmetratge. Teniu 48 hores per a fer-ho i nosaltres el fem a la Casa Cultural de Manises. Però llanceu una temàtica ara o és lliure totalment la temàtica? No, és lliure i a les 11:30 a la Casa de Cultura de Manises, aquest 28 d'octubre, nosaltres donarem un objecte, donarem una paraula clau i el curtmetratge... la idea ha de partir d'aquest objecte. Molt bé. Bueno, és tota una experiència creativa, sí. Molt xulo. Quien quiera puede venir. Molt bé. Està obert ja. L'última vegada heu fet ja alguna altra vegada, el Film Fest? Sí, sí. I quanta gent se va presentar? Uns 10 o 12 equips. Ah, pues això està molt xulo. I té un premi de 200 euros. Ah, molt bé. Que guanyi. Vinga, pues animeu-se a participar tothom i bueno, enhorabona. I a veure, inclús, si, com serà una peça curta, a veure si mos animem i la posem també en el canal del programa de València Clara i Transparent. Moltes gràcies. Bueno, Juncal, continuem en el programa i, bueno, pues ja heu vist, la nostra presentadora avui ha sigut presentada. Seguim amb l'última part de l'agenda SICOM, el dissabte 4 de novembre a les 8, cena benèfica a favor de la reconstrucció de les zones afectades pel terremoto de Marruecos, reservar antes del 28 d'octubre, en el restaurant El Marraquets, calle del Berger 1, València. Berger, carrer Berger. Seguim el diumenge 5 de novembre, de 9:30 a 1:30, dotzena jornada d'Avancem cap a la igualtat, una educació per la desigualtat i la violència, doctora Mònica Alrio Gavilán, i el premi Senaca Fols a Elena Simón Rodríguez. Serà en el Centre Jove del carrer Llevant, sense número. Continuem en la secció del xerrem, però sabeu que és Ciutat Vella Viva i no podem dir una Ciutat Vella Viva sense comptar en el Centre de Recursos Xus Ramírez que produïsca revolta. Tenim així a Isabel Cercenado, bon dia. Bon dia. A Josep Martínez, bon dia. Bon dia. Ells dos formen part de representació. Isabel és d'alguna manera l'ànima ara o el cap visible, coordinadora, presidenta, no sé com se vol dir, ara mos diràs tu, de Carrevolta i el Centre de Recursos Xus Ramírez.
I Josep pues, és també ànima, tècnic de la casa, i bueno, pues, aquí tot el món li donem la palissa quan tenim que fer coses. I a més, tinc que dir que se multiplica. Puc dir que el festival l'altre dia anava de cap la casa plena, bona senyal, la casa plena d'activitat, tots projectors, tots projectant, en fi, molt bé. Bueno, pues, benvinguts i benvingudes, perquè ja teníem ganes de veure-vos, perquè portem ja un any intentant, perquè això dels horaris és complicat. No tenim hores. Molt bé. Bueno, contem-vos, què és això del Centre de Recursos Xus Ramírez i què és això de Carre Volta? Perquè Carre Volta ho coneix tot, però el Centre de Recursos Xus Ramírez, què és això? Pues el Centre de Recursos Xus Ramírez és l'entitat que està legalment constituïda i que està ocupant en el carrer Santa Teresa 10 un espai, que és la casa Carre Volta, i per tant és la mateixa entitat. Molt bé. Centre Recursos Xus Ramírez, Carre Volta. La casa nostra, la casa oberta, l'espai del Centre Recursos. Quan s'ha portat en marxa Carre Volta? Oberta 23 anys. Quasi. El projecte encara comença abans perquè, per si algú no ha vingut, és un edifici que originalment encara té parts del segle XV i XVI, i és un edifici que es va rehabilitar sencer. Dalt hi ha habitatges i les dues plantes, la planta baixa i la primera, són Carre Volta pròpiament. Aleshores, des del moment de comprar l'edifici, fer tota la rehabilitació, hem de sumar 3 o 4 anys més, que ja en el seu moment es feu una inauguració mitjan runes. Oficialment, des que vam obrir les portes, 20 d'octubre de l'any 2000, fa 23 anys. Molt bé. Fàcil de comptar, eh? Sí, no, ahir no hi ha dubtes. Sí. Bueno, jo també sóc col·laborador o amic, o no sé com se diu, els que col·laborem, però l'oficial se diu Carre Volta és un punt de trobada de gent solidària, crítica i participativa, un espai d'oci alternatiu i un catalitzador d'iniciatives tant en l'àmbit artístic com del pensament. Però bueno, que m'impressiona molt, però traduïm-nos això, què viu en aquella casa, què viu en el projecte Carre Volta? Bueno, vol ser, sempre volem ser, i un espai de diàleg intergeneracional, de diàleg entre persones i entitats sensibilitats diferents, de diàleg en gent transformadora, de diàleg per a dialogar i generar pensament crític i transformador. Això seria, allò fonamental. I podríem dir també que, d'alguna manera, jo m'imagino a vegades Carre Volta que és un hub, que ara se diu molt, és un concentrador, perquè este matí mateix hem entrevistat a Perlhorta, que també té la seu allí. Què més gent passa per allí o doneu suport? Ja, per una banda, molts col·lectius que tenen pròpiament la seu a Carre Volta, Perlhorta, Entre Barris, Veïnat en Perill d'Extinció, la Plataforma contra la Impunitat del Franquisme, la Comissió Ciutat Port, Col·lectiva 27, que és una agrupació de dones artistes, sobretot del món rural, Espai Clam, que és un col·lectiu de gent jove que treballa sobre salut mental, me'n deixaré alguna, més les que hi ha hagut. Animanant, exacte. Hi ha molts col·lectius que tenen, diguem, la seu allí. I també acollim a molts altres col·lectius i plataformes que fan activitats puntualment, amb qui col·laborem. És que el llistat seria sí, llarguíssim. Sí, a més a més, perquè avui en dia, malauradament, encara no n'hi ha espais que s'oferisquen als col·lectius que treballen de forma no lucrativa. Sí, és un dels motius. En el seu moment, fa 23 anys, era una experiència molt arriscada i com qui diu, inèdita a València, obrir un local d'aquestes dimensions. Això costa molt d'esforç mantindre-ho, i en un temps també de que s'organitzen de foscor, una de foscor, però una altra, que sobretot el món de la cultura tendeix molt també
als festivals, a les activitats efímeres, en el carrer, i això contrasta amb tindre un local tan gran que mantindre. Això costa. Per altra banda, Això que costa. Costa. Demaneu ajuda o com funcioneu, i a més aprofiteu també per a dir, rasqueu-se la butxaca, perquè la resiliència és precisa en aquests temps que corren, no? Pues costa moltíssim, tant econòmicament, i necessitem ajuda, és a dir, tenim ja crec que 400 socis i sòcies, això és un número important, però necessitem més, i a més també necessitem persones que vulguin col·laborar. És a dir, que no només... o sigui, que necessitem ajuda econòmica i esforç personal. Recursos humans que fan humans. Falta implicar-se, no? Perquè estem detectant en totes les entitats socials un tall generacional preocupant, no? Perquè mos fem majors, mos jubilem, mos tal, però la gent jove, per problemes molt amplis, però han de construir el seu futur també. O sigui, si no ho fan ells, no sé qui se ho faran. Entonces, què teniu previst? Perquè sí que sé que en el pla estratègic, on això, n'hi ha el tema de veure com se dinamitza la joventut, estan joves pel clima, per exemple, en fi. Com penseu en aquest tema? Anem fent intents. Un l'has dit tu, hem tingut una col·laboració molt intensa amb Joventut pel Clima de València. Ara ese col·lectiu està un poc parat, però per totes les circumstàncies vitals que té això, la gent de 20 i pocs anys, perquè cal dir que la gent de Joventut pel Clima està molt preparada, però és joveníssima, i tanmateix ja hem arribat a un punt que col·laborem en aspectes fora de estrictament de tema mediambiental. L'any passat vam iniciar un taller d'art amb gent adolescent, sobretot de Ciutat Vella, i arran d'això també he fet alguna exposició, continuem enguany. També el projecte que fa la gent que participa en aquest taller, diguem que està xerrat, consensuat amb nosaltres, quins temes ens interessen a vosaltres, a nosaltres, quines línies podem fer per a que hi hagi una intervenció artística. Bé, anem fent passos. Costa. I en ese també, sentit, costa mantenir l'edifici, costa que s'afegís la gent. En aquest sentit, continuem tenint un espai obert per a exposició de gent jove, que és de l'Escola de Belles Arts. De fet, enguany han fet una exposició final de curs, dels cursos, perquè una de les seues professores està treballant, està participant en el col·lectiu que elabora i consensua les exposicions i programa les exposicions. Comenteu, perquè a cada revolta se pot anar a ser militant de molts facetes en la història que esteu dient, se pot anar a ajudar a l'organització, però també se pot anar a gaudir d'una exposició, o per exemple el canvi que heu fet després de la pandèmia i lo dur que va ser de la cafeteria bar-restaurant, i conteu, perquè això està despertant molt d'interès, i a més és una via que complís papers de networking, no? De la gent conèixer, i també d'ajuda econòmica i de més. Sí, sempre hem dit que hem estat molt interessats des de l'inici en mantindre un bar, perquè el bar també és un punt de trobada per a molta gent que entra a la casa sense saber molt bé què és això, o que va a alguna activitat concreta i de pas es troba que hi ha un espai que a banda és molt bonic i em troba gent amb qui xerrar. Sempre ha sigut una joieta per a cada revolta tindre el bar. El que passa és que el Belluter, Ciutat Vella en general, ha canviat molt el tipus de gent que viu, i ara tindré clientela costa.
també, clar, també. Clar. Com no siguen turistes, veritat, a vegades. Sí, és un inconvenient gros com ha canviat. Clar. No, sabeu que estem col·laborant amb Amics de Belluter, si mos heu oferit, inclús hem fet alguna sessió de cinema i tal, però... què passa? Jo crec que el dijous n'hi ha una activitat especial, no? Una cosa especialíssima. Flamenc en femení és dilluns. Està programat. Què vol dir flamenc en femení? Pues que fonamentalment són grups de dones que, que treballen i que es posen el seu art, però són fonamental grups de dones. I quin horari fan? Se pot anar a veure no? Clar. Estarà en la programació. Bueno, sabeu que és que ara hem tingut un cert paró perquè teníem que millorar la insonorització de l'espai i hem estat setembre i octubre, però crec que el proper dilluns comencen ja. I dilluns, el dijous... la Jam de Jazz, que ja fèiem l'any passat. Ja se feia l'any passat. Hi haurà microobert. No sé quin dia és el... De moment és puntual, estan fent algun dissabte. Clar, que estem ahí reprenent. Hi ha microobert, concerts... Després dimecres n'hi ha... El dimecres un taller de ball tradicional. Ball tradicional valencià. I del món. I del món, que està tenint molt bona acollida, molta gent jove. Pues vos animem a seguir-la a web, perquè en la web tota aquesta programació, que és una allau, com vist, un montó de col·lectius, un montó d'iniciatives, i està oberta també a la que mos estàs escoltant o mos vas a veure, que planteges també la teua qüestió. Una última qüestió: de quin seria l'objectiu per a esta legislatura o estos 4 anys que tenim un poquet del plom? Wow. hem resistit durant molts anys. Pues jo crec al plom també. Sí, el que passa és que com sempre es tracta d'alguna cosa més que resistir o sobreviure. El que passa és que ens ho posen complicat. Pues jo crec que continuar sent un referent en la defensa de la llengua i la cultura valenciana, continuar sent un punt de trobada de gent que vol transformar i vol canviar en un sentit positiu la nostra ciutat, des de tots els punts de vista, per suposar la nostra solidaritat, però en concret. I un lloc obert per a que totes les persones que tinguin inquietuds puguen passar i exposar-les per tant de continuar avançant en este terreny transformador. Pues vos fem una crida a tots els que escolteu i vegeu el vídeo de lo que està dient Isabel, de fer pinya en aquest espai de revolta, en aquest espai de resiliència i de canvi i transformació social. Res més i moltes gràcies per vindre. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Molt bé. Bon dia. Entrem ara acomiadant. Avui mos hem passat de la programació del temps perquè era molt interessant tota la gent que heu vingut, i vos deixarem ara fins al proper dia 8, perquè el dia 1 no farem programa, que és festa, tots sants, i dir-vos que... Visitar el Butoni. El Butoni, sí, anareu al Festival Butoni, i dir-vos que vos deixem ara la píndola pel valencià, que sabeu que és la píndola de Sicom, que la fa Tirant de Veu, l'amic Francesc Fenollosa, que mos regala ixa píndola tots els dies, i que avui tractarà la qüestió de, concretament, el dia de Tots Sants, parlarà també de com espantar la por, i parla també del darrer diumenge d'octubre. Fins el dia 8. Adeu. Salut. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Avui vos parlem des de Cubelles, una vila i municipi de la comarca del Garraf. Dimecres de la setmana vinent serà Tots Sants.
Tots Sants, de l'expressió llatina Omnia Sanctorum, és una festa tradicional catòlica dedicada al record dels avantpassats que se celebra el dia 1 de novembre i que està íntimament relacionada amb la festa que se celebra l'endemà, la del Dia dels Morts o Dia dels Difunts, el 2 de novembre. A l'article corresponent a la Viquipèdia trobem també un possible origen de la festa de Tots Sants. Tots Sants, ens apunta així, deriva en concret d'una festa cèltica anomenada Samhain, que es feia per venerar els morts. Per als pobles celtes, l'any estava dividit en dos grans períodes, el temps clar i el temps fosc. El primer es referia a l'època de primavera i d'estiu, en el qual el sol es pon cada vegada més lentament, hi ha llum i claror. El segon període es referia a la tardor i l'hivern, en els quals els dies s'escurcen cada vegada més, fa fred i la foscor s'apropia d'una gran part del dia. Índoles pel Valencià. Així, al País Valencià se celebra molt especialment la Fira de Tots Sants de Cocentaina. La Fira de Tots Sants fou creada el 1346 per privilegi reial de Pere III, al comte de Cocentaina, Roger de Llúria. És una fira que ben bé val la pena de visitar a Cocentaina, a la comarca del Comtat. Índoles pel Valencià. Però també volem parlar-vos de les propostes per a educació infantil i primària que trobem al web de l'ETNO, Museu Valencià d'Etnologia. Espanta la por és un projecte global que pretén divulgar entre els xiquets i xiquetes l'imaginari tradicional dels monstres valencians, entorn de la festivitat justament de Tots Sants. Un moment idoni per a parlar de l'home del sac, el butoni, la tarasca, el drac del patriarca, el caro, els donyets o les bruixes, i apropar-se a ells mitjançant les rondalles i llegendes fantàstiques de l'imaginari valencià de la por. En aquest web de l'ETNO, del Museu Valencià d'Etnologia, trobareu moltes propostes didàctiques. Trobareu cançons, àudios diversos, descripció de personatges, bibliografia sobre la por per a xiquets i xiquetes, contes, vídeos, tutorials de les disfresses infantils i una guia didàctica per a escoles, titulada això mateix, Espanta la por a l'escola, amb, entre altres coses, figures també per a colorir. Un web fantàstic amb molts recursos didàctics per a aquesta festa de Tots Sants. Índoles pel Valencià. Però també i per mig ens queda l'Aplec del Puig. Sabeu que des dels anys 60, el darrer diumenge d'octubre, l'Aplec del Puig reuneix els nacionalistes valencians d'arreu per celebrar una jornada festiva en un dels llocs amb més simbolisme i història del País Valencià, el municipi del Puig, a l'Horta Nord. Els actes s'inicien amb una marxa cívica que eix des de les Torres de Serrans de la ciutat de València i acaba a la població del Puig de Santa Maria, monestir des del qual Jaume I va conquerir el 1238 la capital per crear el nou regne. I com podem trobar en este web de Via Sona, tota la música en català, la cançó del tall del darrer diumenge d'octubre ens ho recorda. Darrer diumenge d'octubre el camí ja és ben sabut, eixiu a la carretera que cal aplegar-se al Puig. Doncs ja ho sabeu, el darrer diumenge d'octubre al Puig. I bona celebració de Tots Sants, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Salut. Índoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Déu per a València clara i transparent.